pedagògica del vostre centre. Quin batxillerat faig? Va, hi ha desastre, eh? Això és una decisió important, eh? Important i molt difícil, val? Llavors, consells. Si teniu molt clar, vosaltres teniu clar què és el que voleu fer? O sigui, tenim clar que volem fer batxillerat, no sabem quin, però volem fer un batxillerat, sí? Vale. Tenim clar que volem anar a la universitat, perquè és la sortida quasi natural després del batxillerat. Eh? Pot ser un grau superior, però la sortida natural, 80% i pico d'alumnat que ens surt del centre, se'n van a la uni. Vale. Llavors, teniu algun tipus d'idea de quina carrera universitària us agradaria fer? No. Per això sou aquí. Jo sé que a més o menys vull tirar cap a la població infantil. Vale, bueno, ja tenim una cosa molt, molt important. Vale? Bueno, les altres dues no ho sabem. Vale, aquí tenim el primer cas. Vale, si tens molt clar que vols anar a la universitat i quina carrera vols estudiar, escull el batxillerat que estiguis més relacionat amb la carrera que vols estudiar. Vale? Vale. Llavors, segon consell. Si no saps què estudiaràs, si no sabem que en un futur, però hi ha un batxillerat que et cridi l'atenció, si hi ha certes coses que et piden l'atenció, anem cap allà. Ja sortirà el que volem fer. Val? Segon consell. Tercer consell. Si estàs completament perduda, esteu perdudes? Sí. Molt, n'hi ha una que sí, que està molt perduda. A veure, en tenim una que sap que estudiarà, en tenim una del mig, que bueno, bueno, sí? I una que està molt perduda. Va. Si estàs molt perduda, no t'estressis. No t'estressis. Llavors, pren tot el temps, analitza què és el que t'agrada, quines matèries t'agraden a tu. Socials. Fantàstic. Per què t'agrada socials? Per la matèria o pel profe? O la profe? No, pel profe no. No me diguis quin profe és. No diguis noms. No, saps el que passa? Que a vegades un professor o una professora ens agrada com és i ens pensem que ens agrada aquella matèria, però en realitat no ens agrada la matèria, ens agrada com explica el profe. Digues. M'agrada la història. T'agrada la història? Doncs no estàs tan perduda. A mi està. T'agrada la història? Molt bé. Vale, llavors, si no sabeu què fer, no sabeu què estudiar, esteu perduts. Vull estudiar batxillerat? Sí. Vull anar a la uni? Sí. Però no sé què fer. Mira, saps què t'he dit? Soc tutora de segon de batxillerat. En aquestes alçades, abril 2023, al juny fan la sede, tinc alumnes que no saben què volen estudiar. Sí, això passa. I no passa res. Tothom acaba trobant, d'una manera o una altra, la seva vocació, allò que li agrada. Val? No passa res. Si se sap més aviat, clar, evidentment, doncs ja saps, ja vas molt encaminat. I ho tens molt clar. Perquè sí que és veritat que això causa una mica d'angoixa. Aquests alumnes que no saben què estudiaran no estan la mar de tranquils i panxos, eh? I estan preocupats. Però bueno, ja sortirà. Llavors, una de les coses que hem de tenir en compte, segur que heu sentit a dir, el batxillerat és superdifícil, has de currar molt, has d'estudiar molt, fa un salt supergran de quart d'ESO, batxillerat, te passes les tardes estudiant. Ho heu sentit a dir això? Sí? Coneixeu gent que fa batxillerat? Els veieu pel carrer? Bueno, més o menys. Bueno, la teva germana, vale. La teva germana es passava la vida, les 24 hores estudiant? No, tenia vida també, que sí? Doncs el batxillerat sí que és veritat. A veure, jo no us vull mentir. Sí que és veritat que el batxillerat és diferent a l'ESO. Penseu que passeu d'una secundària obligatòria a una, amb uns estudis postobligatoris. Per tant, el nivell d'exigència puja. El nivell de treball puja. Val? Per què? Doncs perquè són uns estudis que la sortida natural és o bé un cicle superior, o bé un grau universitari. Per tant, sí, s'ha de treballar, s'ha d'estudiar. És impossible fer-ho? No. Per aquell institut, mira, si portem, no sé, 15 anys d'institut, cada any graduem 60 alumnes. És impossible? No. Tots se van graduant. ¿Vale? Per tant, sí que, si ho teniu clar, s'intenta. S'ha d'intentar. ¿Vale? Però no es regala res, tampoc el batxillerat. ¿Vale? Llavors, jo aquí us he posat un link, que és un link a la pàgina de la Generalitat, on aquí us diuen què necessito per accedir-hi i quines modalitats puc fer. Vale? Llavors,
tenim 4 tipus de batxillerat. 4 tipus, val? Tenim el batxillerat d'arts, tenim el batxillerat de ciències i tecnologia, tenim el d'humanitats i ciències socials, que en aquest cas veig que més o menys tireu una mica totes cap a les ciències socials, sí? Jo no. No, tu no? Tu t'agraden més les ciències? Vale, vale. Doncs series més alt de ciències i tecnologia. Llavors tenim un batxillerat nou que s'ha creat a partir de la LOMLOE, que és el batxillerat general, val? O sigui, que toca una mica de tot. Però aquest batxillerat general és una prova pilot, que aquí a Girona, per exemple, no hi ha cap institut que l'ofereixi, val? També us puc dir que el de Ciències i Tecnologia i Humanitats i Ciències Socials els trobareu a tots els instituts que tenim a Girona, a tots. A l'Institut de Vilablareig, que no sé si teniu intenció de quedar-vos-hi o no, però a l'Institut de Vilablareig oferim Ciències i Tecnologia i Humanitats i Ciències Socials. El que no oferim és el d'Arts. El d'Arts, si algú estàs interessat, a ser interessats a fer els arts. No. Vale, el d'Arts, com a institut públic de referència del batxillerat d'Arts, és el Sobrequés. Públic de referència. A Girona, ara, també hi ha dos instituts concertats, com el Maristes i la Salle, que també ofereixen el batxillerat d'Arts. Val? Perquè, bueno, ens vam... A veure, per què? Doncs perquè, sí, hi ha molts alumnes a Girona que volen estudiar el batxillerat d'arts, doncs perquè o van cap a una carrera amb arts dramàtiques, o es volen dedicar a la música, etc, etc. Llavors es quedava una mica reduint les classes. Llavors anava per notes, si no aconseguís una bona nota del tercer D, perquè ja sabeu que la mitjana per entrar o a cicle i tal, us compten més a tercer D'ESO, i llavors es quedaven una mica curt les places que oferien als Sobrequés. Llavors han obert a la Salle i a Maristes. Fora de Girona, Olot, Figueres, la Bisbal, vull dir, hi ha diferents poblacions on poder estudiar el batxillerat d'arts. Va, això és una de les... és el link aquest que us he posat, però si vaig seguint, això és el que us he dit, vale? I llavors, us explico una mica en què consisteix cadascun, val? El batxillerat d'arts, que veig que no us interessa, ja sabeu que hi ha dues modalitats, que són les arts plàstiques, imatge i disseny, i després hi ha una de música i arts escèniques. Ciència i tecnologia, que aquest sí que interessa a... Com te dius? Clara. A la Clara. Aquesta modalitat s'ha de saber els interessats pel món biosanitari, els processos tecnològics, les matemàtiques i les ciències experimentals, que són física, química, biologia o geologia. O sigui, va molt enfocat aquí. Val? Llavors, dins d'aquestes de ciències i tecnologia, també diferenciem, hi ha alumnes que s'encaminen més cap a unes ciències pures i alumnes que s'encaminen més cap a una tecnologia, perquè volen estudiar una enginyeria, perquè volen anar cap a informàtica, etc. Val? Vull dir que sí que és una modalitat, però dins de la pròpia modalitat podem fer subgrups. Val? El mateix passa, aquest del general no l'explico perquè de fet, aquí a Girona no el fem. Per tant, anem al d'Humanitats i Ciències Socials. El d'Humanitats i Ciències Socials, tot i que és una modalitat per ella mateixa, també hi ha dos subgrups. Unes persones, uns alumnes que tiren molt cap a les humanitats pures, que llavors estaríem parlant de literatures, llatí, val? I uns altres que tiren més cap a les ciències socials, que estaríem parlant de matemàtiques de ciències socials, que no són les científiques, eh? Són les matemàtiques aplicades a les ciències socials, economia, a funcionament de l'empresa, geografia. Val? Llavors, dins de, independentment de la modalitat que vosaltres trieu de batxillerat, hi ha unes matèries que són comunes a tots. Tant si feu el de ciències socials, com si feu el d'humanitats, com si feu el científic, com si feu el tecnològic. Tots estudiareu, primer de batxillerat, educació física, filosofia, llengua castellana i literatura, llengua catalana i literatura, llengua estrangera. Això són matèries comunes que tothom fa. I a segon de batxillerat tindríem la història la història de la filosofia, la llengua castellana, la llengua catalana i la llengua estrangera. Això són, diguem, el que en diem les matèries comunes, vale? A totes les modalitats. Pel que fa a les matèries de modalitat, doncs què passa? A veure, hi ha una sèrie de matèries que s'han de fer si vols que se't consideri que tu has fet aquella modalitat o una altra. Però clar, cada institut
també ofereix unes tries diferents depenent del professorat que tenim, dels recursos humans que tenim, de l'espai que tenim. Moltes vegades no podem oferir més matèries perquè no tenim espai. Va? Llavors, veureu que cada institut sí que hi ha una línia general, però a vegades cada institut fa una oferta diferent a l'altra, tot depenent dels recursos que tenim a cada institut. Va? Ara jo us he posat aquí coses molt... Aquest és el d'arts, que ens el saltarem. Vale? Ciències i tecnologia. A veure, per exemple, a primer de batxillerat, ara aquí jo et poso les matèries que, a part de les comunes, hauràs de triar perquè considerin que tu fas un batxillerat dintre de la modalitat de ciències i tecnologia. Vale? Parlem de primer debat. Primer de batxillerat, la matèria comuna a tot l'alumnat a ciències i tecnologia són les mates. Mates científiques, eh? Les mates. Diferents de les mates aplicades a les ciències socials. I llavors, aquesta la fa tothom, no dona cap tria. Tothom fa les mates. Val? I llavors, dintre de la modalitat, n'haureu de triar dues d'aquestes. O bé la bio, o bé el dibuix tècnic, o bé la física, o bé la geo, les ciències ambientals, la química o la tècnica o la tecnologia. Val? A part, hi ha una altra franja. Però és una altra franja que el que fan és una altra franja que ha començat ara amb la Lomloe, que és la nova llei, que t'ofereixen moltes matèries que poder estàs fent tu la modalitat de ciència i tecnologia, però tens una optativa que potser és creació literària. Val? Llavors, aquestes matèries, diguéssim la tercera franja, que són unes 15, hi ha creació literària, hi ha cultura clàssica, hi ha biomedicina, hi ha una llista, n'heu de triar una. Llavors, d'aquestes matèries no les poso aquí perquè són simplement per obrir l'opcionalitat i no van a les PAU. No us examinareu a les PAU d'aquestes matèries optatives. D'aquestes sí. Vale? Sí? Llavors, el segon de batxillerat, veieu que aquí s'amplia una mica. Llavors, el segon de batxillerat, doncs, el que es fa és, a la matèria primera, que a primer només eren mates científiques, se'ls obre l'opció de que pugueu triar les mates socials, aplicades a les ciències socials. I llavors, a part d'aquestes, continuareu. Si heu fet la bio a primer, el més comú seria fer la bio a segon. I així. A veure, què passa aquí? Què passa si jo començo el curs i dic: Mare de Déu Santíssima, què he triat? Això no m'agrada gens. He triat el de ciències, que he triat la bio, les mates i la química, no m'agrada gens. No me sento identificada, no me genera que no puc seguir, etc. Tenim un mes al començar el curs que podem canviar o una matèria. Les mates, si esteu aquí no, les mates les han de fer, però aquestes poden canviar. Durant un mes teniu període per canviar o bé la matèria o bé dir no. Ciències i tecnologia no m'hi veig. Prefereixo canviar a la modalitat de ciències socials. Podeu canviar. Va? Això ho podeu fer tant a primer com a segon. Què passa a segon? És una mica més complicat. Perquè resulta que potser tu a segon, i ara canviarem el d'humanitats i ciències socials, tu a segon dius, mira, bueno, aquest me'l salto, mira, doncs a mi el de ciència i tecnologia, doncs és que ara he decidit que jo vull fer ADE. Clar, per fer ADE, doncs el de ciències i tecnologia, sincerament, no m'ofereix matèries que me ponderin després per tindre una bona nota per entrar a la uni. Val? Llavors, sí, me canvio el de ciències socials. Què passa? Que hi haurà una sèrie de matèries que potser no ho fer. Val? I llavors què passarà? Doncs que haureu de posar-vos en contacte amb el professorat us aconsella durant l'estiu que us pugueu preparar, si ja ho teniu clar a final de curs, que us podeu preparar aquella matèria per entrar ja amb la base forta, i si no, si durant el primer mes no heu tingut temps a l'estiu i voleu canviar tant sí com sí, doncs va a contra vos, us heu d'espavilar vosaltres, això sí, val? Però hi ha la possibilitat de canviar coses. Okay? Llavors, veieu que aquí, al primer segon de batxillerat, aquí tenim l'oferta més àmplia, el d'humanitats i ciències socials.
Veieu que tenim o bé el llatí, que llavors sí que trieu el llatí si poseu el camí cap a un batxillerat més humanístic, però també us dic una cosa, durant tots aquests anys que he estat a l'institut, doncs hi ha hagut gent que de totes volia esquivar les mates, vale? I ha fet el llatí aquí i després ha triat on està? L'economia i jo què sé, i una altra que no, i la història del món contemporani, però que no tenen res a veure, perquè a veure, amb una llengua i un llatí, doncs aniríem més cap a les, diguéssim, cap a les literatures, etcètera, etcètera. Val? Llavors, què tenim allí? Segon de batxillerat, continuem, si hem fet primer hem fet llatí, el més comú serà segon fer llatí. També t'he dit que tinc alumnes que primer han fet les mates i a segon s'han fotut amb el llatí. Això avui, aquest any, està existint. Tinc un alumne, no només amb això, tinc un alumne que va fer mates de centres socials a primer. Vale? Les suspèn. Passa a segon. Continua fent mates. Les suspèn. Per tant, tenim les de primer i les de segon. És un alumne que està fent unes matèries soltes, a vegades no et pot treure el batxillerat en 2 anys, no passa res, tenim un altre any, ens podem treure aquelles matèries que no hem fet. I ara va decidir canviar la modalitat i li hem canviat aquelles matèries que té suspeses i ha de provar llatí, el de primer, el de segon. Vull dir que hi ha moltes coses que es poden fer si veiem que les coses no ens agraden. Val? Va, què passa amb tot això? Si jo tinc clar que vull fer educació infantil, que vull fer una carrera cap a història, si me vull dedicar a una mica més al món de les ciències, hem de tenir en compte la fase específica de l'ESPAU. Vale? Que vosaltres, a veure, esteu a tercer, en quin any fareu l'ESPAU? Encara fareu la modalitat... les proves, la selectivitat. Les proves d'accés a la universitat. Encara fareu la selectivitat que tenim ara, perquè em sembla que el 2028 canvia. Ui, potser ja som la generació que feu les noves PAU, eh? Ai, ai, ai! A veure, perquè ara esteu, estem al 23, al 24 fareu quart, no, encara no m'enganxeu. Bueno, perquè el 28... Quina diferència hi ha? Eh? Quina diferència hi ha entre el canvi? A veure, la diferència és, la tendència ara, amb la nova llei, amb el nou decret, és fer el batxillerat més competencial, va, o sigui, no tan teòric, val? O sigui, no tant de m'empollo una cosa, vaig a l'examen i ho buido, sinó més aplicar tot el coneixement a situacions reals. Llavors, a l'ESPAU, ja hi ha molts exàmens a l'ESPAU que ja van fent proves, per exemple, hi ha l'examen de biologia que ja és molt competencial, que ja estan fent proves, hi ha l'examen d'empresa que també és molt competencial, el de geografia que també és molt competencial. Llavors, el que intenten és que els exàmens no siguin teòrics, que a tu et proposin una situació real i amb el coneixement que has adquirit, com la resoldries. De totes maneres, jo no ho sé gaire bé, vosaltres no sabeu gaire bé com serà la selectivitat, però és que ells tampoc. Per tant, hem d'esperar, vale? Hem d'esperar. Hem d'esperar a veure per on tiren. De moment, s'havia d'aplicar ja, començar a aplicar ja aquest any, han decidit que ho paren i ho deixen pel 2028. Vull dir que ho tenen poc clar, encara com ho farem. Vale? S'ha parlat de moltes coses, eh? I que hi haurà una prova de psicotècnica, que hi haurà coses, però no ho sabem ben bé què és el que passarà amb la selectivitat. Val? Llavors, una cosa molt important, quan trio les matèries, és aquesta matèria que jo estic triant i estic cursant, que vull entrar en una carrera, aquesta matèria que jo m'hi presentaré a la fase, perquè ja sabeu que la selectivitat hi ha 2 fases. Hi ha la fase general, que la fa tothom obligatori, que fem català, castellà, la matèria que feu de modalitat, que pot ser llatí, pot ser les mates socials, pot ser les mates científiques, val? Llavors tenim l'anglès i la història. Tothom s'examina d'aquestes 5 matèries. I d'aquí sobre una nota, sobre 10. O sigui, d'aquí us dono una nota sobre 10. Llavors, aquesta nota sobre 10, més la nota del batxillerat, que compta tant el primer com el segon, les sumo, la nota de l'ESPAU de la selectivitat val el 40%, la del batxillerat val el 60%, sumo i allà més una nota. Vale? Sobre 10. Doncs què passa? Que
pot arribar notes que a vegades ho veiem per la tele, no? Que hi ha carreres que per entrar a medicina, per exemple, demanen un 13.4. D'on surt aquesta nota? De la fase específica. Que no és obligatòria, però que t'ajuda a pujar nota. Llavors, les matèries que jo trio al batxillerat ja han d'estar una mica relacionades amb la carrera que vull fer i si aquestes matèries em donaran punts. I ara us obro aquest quadre. Bueno, ja sé que això és una mica així, eh? Però mireu, aquí ja tenim totes les carreres. Si jo vaig baixant, és una llista llarguíssima. Totes les carreres que ara en aquests moments podem fer a les universitats catalanes. Vale? A veure, per exemple, mira, educació infantil. Veieu que hi ha educació infantil aquí? Sí, sí. Vale. Doncs educació infantil. Per exemple, mira, la primera, a veure, per exemple, la UDG, que és aquesta d'aquí, veus? Veus que hi ha coses que estan pintades en groc? Sí. Sí? I aquí hi ha el nom de les matèries. Vale, primer tenim anàlisi musical, biologia, ciències de la terra, cultura... Ho veieu que hi ha totes les matèries? Sí, bueno, no es veu de tot, però... Més o menys. Sí. Vale, llavors, per exemple, educació infantil, a la UDG, aquí, doncs què me pondere? Aquesta anàlisi musical em pondria 0.2. Biologia 0.2, ciències de la terra 0.2, dibuix artístic 0.2, física 0.2, fonaments de les arts, geografia, grec, història de l'art... O sigui, per entrar a educació infantil és que realment és igual la modalitat que vulguis fer. Però quants d'aquests no hauria d'escollir? A veure, a la fase específica, o sigui, tu fas la fase general, que és el que he explicat abans, vale? I tu a la fase específica te pots matricular fins a 3 d'aquestes matèries. Fins a 3. Clar, lo interessant és matricular-te de les matèries que te ponderen 0.2. Perquè n'hi ha que ponderen 0.1 i n'hi ha que ponderen 0. Vale? Sí? Llavors, lo interessant és que te matriculis de 3, si vols. D'aquestes 3, tu t'examines i triaran les millors 2 notes. Les que et donin més puntuació a tu. ¿Vale? Per exemple, si jo me presento a Història de l'Art i soc super mega bona en Història de l'Art i trec un 9 a l'examen, ja tinc un 1.8 perquè ho has de ponderar, 0.2, ho has de multiplicar per 0.2. Tens un 1.8 que t'ho sumaran a la nota que tu tens de la fase general i del batxillerat. Llavors, per exemple, si tu de la CEL i del batxillerat ja tens un 7.5, si li sumes un 1.8, doncs imagina, ja te'n vas quasi al 10. I ara imagina que, a part de la història de l'art, t'has presentat a geografia i has tret un 10 a geografia. Que hi ha gent que treu 10, eh? Sí, sí. I no només els que surten per la tele, eh? Vale, llavors, geografia un 10, tens 2 punts? Doncs imagina, del 7.5 que tenies de la fase general, li has sumat el 1.8 i li sumes 2 punts i ja te'n vas a més de 10. O sigui, que a vegades ens espanten les notes, però és que resulta que les notes tampoc és tan difícil treure-les. Vale? Per tant, això ho hem de tindre super en compte. Quina és la carrera, més o menys, que vull fer? Quines són les matèries que em donen més punts a la fase específica? Clar, a Educació Infantil no tens problema, perquè n'hi ha de totes maneres. Però és que hi ha carreres que sí que, per exemple, si volgués fer psicologia, per exemple, jo ara tinc una alumna, a la meva tutoria, que va a Psicologia, que està fent el batxillerat de Ciències Socials, què ens trobem a Psicologia? Doncs vereu. Ai, la busco. És que hi ha tantes de carreres i... Mireu, totes això són carreres, eh? A veure, és la P... A veure si la trobo, jolín. Ai, me l'he saltat, no? Mira, aquí psicologia. Veieu aquí psicologia? Què me passa en biologia? Mira quina matèria. Clar, aquesta alumna meva està fent el de ciències socials, no està fent la bio. Què passa? Que una de les matèries que li pondera, veieu que ja no n'hi ha tantes com a educació infantil que te ponderi? Vale, doncs una de les matèries que pondera més, que és la bio, ella no l'està fent. Per tant, aquesta matèria no s'hi podrà examinar. Vale? De quines se podrà examinar? Doncs mira, d'economia de l'empresa, que sí que l'està fent, però li pondré 0.1.
O sigui, si traus un 10 te donarà un punt. Si fes la bio, amb un 10 tindria dos punts, aquí, amb un 10 tens un punt. Val? Llavors, què més li pondré? Mira, doncs les mates, aquesta sí que l'està fent, per exemple, aquí sí que podria examinar-se i obtenir dos punts, però clar, no totes les carreres tenen tanta, digues. Quina diferència entre, en plan, si entres, per exemple, al que hi ha hagut sent amb graus i universitat, quina diferència hi ha? Grau i universitat? No, és que a la universitat fas graus universitaris. La universitat, el grau que me dius, grau superior o universitat? Tinc quina diferència, tu què deies, d'educació infantil? Un grau d'educació infantil. El grau d'educació infantil, és que a la universitat estudiem graus universitaris. És el mateix. Clar, jo estava indecisa si triar un grau o batxillerat, perquè per exemple la meva germana ha fet un grau. Sí. I diu que està supercontenta, però també conec gent que fa batxillerat i també està supercontenta. Val, estàs indecisa de triar el batxillerat o el grau mitjà? Clar, però el tema ja el sempre, en educació infantil. Val, a veure, és que l'educació infantil a Girona, precisament, a Montilivi, a la xerrada que s'ha fet abans, tenen un grau infantil brutal. I llavors què passa? A veure, la diferència entre un batxillerat i un grau mitjà és que el grau mitjà és més pràctic, és molt més pràctic, no és tan teòric com el batxillerat. Sabràs abans si t'agrada realment sí. Poder treballar d'això. Llavors, i a més, amb el temps també hem anat millorant les coses, perquè abans per saltar del grau mitjà al grau superior era un temazo, perquè havies de fer un curs pont, vale? Ara no, ara tu acabes el grau mitjà, passes al grau superior, que el pots continuar fent a Montilivi perquè també tenen el grau superior. Vale? I del grau superior potser el camí l'hauràs fet més llarg, que amb el batxillerat amb 2 anys te'n vas a la uni. Però amb els graus, amb els graus d'FP, de formació professional, doncs tardes 4 anys, però tota l'experiència que tens pel camí, tota la pràctica que tens pel camí, doncs imagina't, a més, sortint d'un grau superior, no cal fer ni la SELE, te'n vas directament a la uni. Només hauries de fer la fase específica amb el cas de que potser necessitessis una nota molt alta per entrar. Però una cosa, si trio, per exemple, en el cas que trio fer graus, si ja he acabat dels 4 anys de graus, cal que vagi a la universitat? O ja puc... No cal, clar que no. Vale. És que calé, no cal res. El tema és que pugueu contentar-vos a vosaltres les vostres vocacions, les vostres il·lusions, però calé, sincerament. Hi ha molta gent que acaba l'ESO i se'n va a treballar en un supermercat. Calé, no cal res. Però és interessant que pugueu alimentar-vos d'allò que us agrada. Això sí, i com més preparats està en aquest món, millor. Si al final vols treballar amb una ja que no vols anar, o que és amb una escola, amb el cicle superior ja en tens més que suficient. Els graus, al final, el que t'ajuda és a saber realment. Perquè clar, estàs a la uni i fins a tercer no faràs les pràctiques i estàs fent teoria i no saps si al final t'agraden els nens o no t'agraden els nens. En canvi, amb un cicle comences ja el primer any. Sí, el camí és més llarg, el que passa és que també, jo suposo que amb el temps també ho aniràs veient això. De totes maneres també t'hi dic una cosa, després d'un cicle mitjà també pots començar a fer el batxillerat, eh? Sí. També hem tingut alumnes que s'han anat a fer un cicle mitjà i després han dit, doncs mira, ara vull fer el batxillerat doncs perquè vull fer fisioteràpia. Què ens ha passat? És un cas real. Va vindre, va fer el batxillerat i ara, després d'un temps, està fent fisioteràpia. Val? Vull dir, la diferència entre el batxillerat és el camí curt per arribar a la uni. També us dic que entre la diferència entre el batxillerat i els cicles, mitjà i superior, és un tema de... El cicle està molt més centrat en la professió, en la vocació, val? O sigui, és molt més pràctic que un batxillerat. Un batxillerat, tot i que avui en dia, gràcies a Déu, doncs, els estudis han anat evolucionant i la manera que tenim d'ensenyar i la manera que tenim d'enfocar les matèries també és molt més pràctica, no deixa de ser una cosa teòrica. Digues. Sí, però si jo per exemple vull ser física, què és millor, que faci un grau o que faci un batxillerat? Tu si vols ser física, a veure, els camins tots porten a Roma, vale? Però si tu tens molt clar que tu vols ser física, jo començaria amb el batxillerat. Hi ha cicles.
Hi ha cicles. Bueno, cicles mitjans hi ha molt pocs. El que passa que us anava a dir, o sigui, sabes, per exemple, ara tenim una alumna doncs, que amb ella, ella el que voldria ser és veterinària. Clar, el batxillerat se l'està fent una mica costa amunt i estem mirant altres opcions i tal. Aquí a Girona, per exemple, de cicle mitjà relacionat amb la veterinària no n'hi ha cap, i de física tampoc. Val? El tema és, aquí hi ha coses com per exemple l'educació infantil està super, super bé, o tot el tema de serveis socials, educació social, etc. Doncs tenim molts de cicles. Amb els cicles de grau superior d'educació a Montilivi te reconeixen 60 crèdits de la uni. A la uni. Això és un any de la uni, sí, sí, que ja no has de fer. Però això, que hi ha branques, com la teva branca, com la teva família, se divideixen en famílies, tot el de l'AFP. Doncs està superbé, en canvi, el de física, no hi ha cicles mitjans. El que passa és que segurament a superior sí, jo sé que hi ha cicles de química i de física també, però ja has d'esperar el superior. La cosa bona que està passant fa poc és que si tu fas un cicle mitjà de fusteria, per exemple, i vols fer un cicle superior de química, no passa nada. Abans sí que havien de ser de la mateixa família, ara no passa res. Digues, per tant, jo el que recomano és batxillerat per la física. O sigui, si vaig al batxillerat i es promís a treure física, què he de fer? I no vols? I m'he de ser animat, vull fer física, què he de fer? Has d'anar a la modalitat. Un moment. Has d'anar amb aquesta modalitat, la modalitat de ciències i tecnologia, sí. Vale? Faràs les mates i aquí triaràs física sí o sí, perquè si vols fer física, física sí o sí, i la resta el que tu vulguis. El que sí que és interessant és dir, vale, la física l'he de triar, però les altres matèries, si jo vull estudiar física, vale, doncs anem a veure la taula de ponderacions, que la tinc aquí, ara ja no sé on la tinc. No, aquí no, a baix, en el Firefox. Aquí, que la tinc aquí, anem a buscar física. Aquí, aquí. Vale, anem a buscar física, que la tinc aquí, eh? Mira, física, a la UB, a l'Autònoma, després ja els de física i matemàtiques, però tenim aquests dos, vale? Doncs vaig a veure què me pondera, vale, hi ha diverses que me ponderen 0.1, vale, l'avió me pondera 0.1. Doncs potser no me convé agafar avió. Les ciències de la Terra 0.1. Dibuix tècnic 0.1. Val, 0.2. La física, evidentment. Ui, aquí tinc un altre 0.2. Les mates, molt bé. Ah, mira, la química. Doncs, vaig a aquelles matèries que me donaran més punts. Digues. És que jo abans també vaig estar mirant perquè m'agrada tot això de les cases i tot això. De les cases? Sí. O sigui, arquitectura i això. No, no, ah, no. La decoració. Ah, vale, disseny. Dissenyadora d'interiors. Sí. És que he vist que a Girona no hi ha ningú grau. Aquí tenen un grau de disseny a Olot molt bo. Sí, he vist que el que sabeu és el que és a Olot, però està. Disseny? A veure. Si mirem disseny. És privat. Sí, a Olot no, a Olot és... A Barcelona sí que hi ha disseny d'interiors, perquè una amiga que ho va fer. Però disseny és fer mates, no? Ara ho mirarem, mira, a veure. Que es toca que ha fet disseny, interior, abans que hi hagués tot això, venia d'arquitectura. A veure, mira què teniu. Tenim disseny eina, que se fa la UAP, vale? Disseny i innovació, Elisava, que aquí ja és la UBIC, en col·laboració amb una altra. La veritat és que, no ho sé, deu ser algun tipus de mètode, eh? Disseny BAU, que també deu ser un altre tipus de mètode, o una altra tècnica, o una altra corrent, no ho sé, eh? Després tenim disseny i animació, que això ja no t'interessa, eh? Videojocs, videojocs, res, només tenim aquestes. Home, a la UB, que tens el disseny, a la UAP, hauries d'anar a Barna. Allò, a les universitats, en plan, el que la posa universitat i totes les... Sí, això, és on t'has d'anar per fer-ho, o no pot ser a la de Girona? No, a veure, si assisteix a la de Girona, tu quan facis la transcripció universitària, diu, primera opció, física, Universitat de Girona. Ah. Clar. Si tens la nota, doncs entres a la Universitat de Girona.
Digues. Una cosa, jo torno a parlar del grau, eh? Sí. El grau, has entrat molt en molt, per exemple, com que l'educació infantil té molta demanda, no? Has entrat molt en molt. A veure, depèn del grau, depèn del grau, però sí que és veritat que per entrar al grau mitjà, que m'estàs parlant del grau mitjà... Sí, jo ho he fet, primer de tot, vaig mirar i vaig fer gent amb dependència. Sí, sí. És triar el grau d'educació infantil. Va, llavors, per entrar en aquests graus, el que te compta...